Hola, bona nit i benvinguts, com sempre, a Parlem. Ser pilot d'avió és un d'aquells oficis que, com el de metge, per exemple, apareixen gairebé en totes les llistes, sobretot masculines, del que voldríem ser quan ens trobem en l'etapa formativa. Després, les circumstàncies de tota classe, de cadascú, acabaran decidint. Des de fa uns anys, en parlem molt d'aviació a Catalunya, perquè no hi ha consens per decidir si l'aeroport del Prat s'ha d'ampliar o no. És necessari fer-ho? Es perd competitivitat si no es fa? S'ha de decréixer en lloc de créixer? Menys avions i més trens? Preguntes que gairebé sempre responen polítics i poques vegades ho fan els professionals directament implicats en tot allò relacionat amb els aeroports. Avui, a Parlem, els presentem un pilot professional de transport de línia aèria i màster en gestió d'empreses aeronàutiques i aeroportuàries. Ell és Ferran Plana. Bona nit, senyor Plana. Bona nit. Vostè volia ser pilot quan era petit? Volia ser pilot quan era petit, sí. És dir, número 1 de la llista que jo he dit. Número 1 de la llista, sí. La segona professió? Jo crec que em vaig quedar amb aquesta. Pilot, eh? Pilot o pilot. Pilot o pilot? Sí. Realment jo crec que és una d'aquelles vocacions, o sigui, aquelles professions que és una cosa molt vocacional. Com bé deia, de petit, doncs, si la gent diu que vol ser policia, bomber, metge o pilot. Jo crec que és una feina per tot el que comporta, que realment ha de ser veritablement vocacional, perquè és molt satisfactòria, però també comporta molts esforços. I realment és una cosa que jo crec que s'ha de portar a la sang i a dins. Comporta molts esforços. Li va costar molt ser-ho? És un camí llarg, l'arribar a ser un pilot de línia aèria, no? Que en el meu cas era el meu objectiu. Jo estic en una companyia de mig radi i, bueno, hi ha gent que potser pilots que es marquen objectius d'estar en una companyia de llarg radi o volar per determinades companyies aèries. Sens dubte és un camí llarg. Què passa? Que com tota la vida és una cosa molt canviant i que depèn molt del mercat. Quan jo vaig acabar era l'any 2002 i eren uns anys molt complexos per l'aviació, perquè tot just havia succeït el 2001 l'incident de les Torres Bessones, i totes les companyies estaven en aquell moment en reestructuració i en un fort decreixement, perquè el sector es va veure molt fortament afectat. En aquells anys jo recordo que és que no hi havia contractació, és a dir, les companyies aèries no contractaven, no creixien. I és un escenari radicalment divers i diferent al que he pogut veure des de l'any, diria, 2015 fins a l'època del Covid, que ha succeït tot el contrari, que hi havia tal demanda que inclús hi havia gent que estan a l'escola finalitzant el que eren els estudis de pilot ja estava sent reclutat directament per companyies aèries. Per tant, a la pregunta, doncs, depèn molt, però puc dir que al final sí que és una professió que tant arribar-hi com mantenir-s'hi requereix esforços. A veure, per arribar-hi, batxillerat. Sí, no? Sí. Batxillerat, sí. Sí. I després? Després hi ha escoles de pilots, que ara mateix ja es va convertir d'ençà fa uns anys en grau, d'acord? I hi ha una sèrie d'escoles de pilots que estan associades a universitats, a Espanya en tenim 3 o 4, i fent una prova de la selectivitat, com qualsevol altra carrera, els estudiants hi tenen accés. Fan via ciències? Sí, via ciències, sí, via ciències. El que passa que, bueno, és una coseta una mica més independent, vull dir, no és tan important tenir ciències o tenir un altre batxillerat. Vull dir, l'important és tenir batxillerat, tenir la selectivitat feta, i un cop fet això, fer la prova d'accés per entrar a l'escola de pilots. Sempre i quan es vulgui fer via grau. Hi ha altres opcions, es pot arribar a fer sense fer un grau, d'acord? Via grau entenc que és públic o no? No és públic. No és públic. No és públic. Sempre... I és molt car? És una cosa cara, sí. Ara mateix estem parlant de que entorn fàcilment,
estaríem parlant de que pot ser des de l'escola més barata 60.000 fins a 120.000 euros fer la totalitat dels estudis. 4 anys. 4 anys, correcte. 120.000. 120.000, sí. Després hi ha una altra via que fa molts anys era més comuna, que era la via militar, que aquesta lògicament no té cost, el que passa que sí que hi ha unes clàusules i compromisos amb l'Estat, per la qual una persona no pot fer-se pilot militar i a l'acabar deixar-ho i anar-se'n a la via civil. Té un compromís de permanència. I això de 120.000, qui ho paga, diguem, es pot, ja suposo que hi deu haver sistemes per poder-ho tornar, Bé, el finançament... O són els pares que s'han d'hipotecar? Sí, el finançament és personal de cada un. Al final és cadascú com ho pugui fer, ja sigui amb crèdits o perquè la família disposa de suficients diners, i s'ho ha de pagar ell. No. I si s'acaben bé els estudis, de seguida hi ha feina? Ara mateix es pot dir que sí. Ara mateix sí. Què passa que, com deia, és una cosa molt cíclica. Vull dir, igual que l'economia, l'aviació cíclica, és a dir, qui va acabar en temps de Covid, doncs sabem que en aquest moment no tenia cap mena d'oportunitat. Ara mateix torna a haver-hi una bona embranzida i sí que hi ha oportunitats laborals. Però està clar que és una cosa que, com deia, depèn molt del moment. També és cert que fa anys un camí natural per arribar a la companyia aèria era que quan una acabava els estudis de pilot, començava treballant amb petites empreses d'aviació general, ja fos fent instrucció, treballant en un aeroclub, després treballant en petits avions de càrrega, i a mesura que s'anava acumulant experiència, s'acabava en companyia aèria. A dia d'avui, degut a aquesta demanda, sí que està havent-hi oportunitats perquè gent que quan acaba els estudis de pilot pot fer el salt directament a una companyia aèria. Una cosa que, des d'un punt de vista lògic, era insòlit fa 30 anys, però que, degut a la demanda del sector, ara mateix està passant. Vostè és pilot, si no m'equivoco, de l'avió que porta vostè, de passatgers, sí. És l'Airbus 320. Sí, correcte. Quanta gent hi cap? Depenent del model, perquè això és una mica, els avions, encara que estàndard, que soni una mica irònic, és com els cotxes, es pot customitzar. Però estaríem parlant de 180 passatgers. 180 seria l'estàndard. Sí. 180 seria. I quin radi té? Doncs, miri, té un radi d'unes 5 hores de vol, per fer-nos la idea. Màxim. Màxim, sí. Per fer-nos la idea, podríem arribar d'aquí, de Barcelona fins a Moscou. D'acord? És aquest, si tracéssim un cercle, doncs podríem fer aquest cercle aproximadament. Quin és el moment més complicat del vol? És una molt bona pregunta. Hi havia coneixia un comandant que es va jubilar que deia, mira, l'aviació és la professió del gallec, perquè tot depèn. Tot depèn. Llavors, jo, això és com quan pregunten quin és l'aeroport més difícil on has aterrat o on s'aterra o quin és el moment més difícil, diré, doncs depèn. Perquè al final, quan un avió vola, està sofert a moltes inclemències. Vull dir, ja pugui ser de tipus meteorològic, pugui ser de la performance de l'avió, hi ha moltíssimes variables a tenir en compte. Llavors, per què dic que depèn? Perquè, home, no és el mateix aterrar en una pista molt curta un dia que fa un sol espaterrant i no hi ha vent, que aterrar una pista ben llarga d'un aeroport gran, però un dia que hi ha una tempesta molt forta i amb forts ben creuats. No és el mateix. És a dir, la dificultat és potencial i sempre pot estar a qualsevol lloc en el moment en què es vola. I li posaré un exemple. No és el mateix estar despegant un avió i que just en el moment d'enlairar-se un motor se'n passi un ocell i es pari el motor, que enlairar-se, com deia abans, en un dia totalment calmat, amb un avió pràcticament buit i que no hi ha cap... Vostès han de ser molt freds, no? Jo crec que això és una miqueta depèn del caràcter de cadascú, no? Però un pilot, diguem-ne, que ara mateix vostè acaba de citar una situació que deu ser molt complicada. És a dir, ara m'he imaginat, com es deia,
aquell comandant que en van fer una pel·lícula de que s'enlairava de la guàrdia de Nova York i ocells li van parar els motors i com es deia aquell? El Suri, exacte. El Tom Hanks en va fer la pel·lícula, no? Sí. Han de tenir la sang freda, vostès. Bueno, aquell cas és un cas realment extraordinari, o sigui, de perícia i de tot el que va fer aquell home. El que passa que, precisament per no deixar en mans una mica del caràcter de cadascú i de la forma de ser de cadascú, la gestió de qualsevol tipus d'emergències, els pilots estem sotmesos, per això li comentava abans, que no deixa de ser un camí dur, estem sotmesos a un entrenament periòdic, continu i fortament regulat. Amb simulador? Amb simuladors de vol, exactament. Amb simuladors de vol i també durant l'any, durant hi ha vols que s'avalua, el pilot i es xequeja, és a dir, no deixem d'estar contínuament sota una formació precisament per estandarditzar i estar preparats per qualsevol mena d'escenari. És a dir, però ara, imagini's que vostè ha de fer la prova que li toca cada 6 mesos de simulador, sí. I li posen en el simulador un cas extrem que pot passar en la vida real, sí. Que se li paren els motors. Sí. I vostè no passa la prova del simulador. Què li passa? No, en el cas de que succeeixi això, el pilot està sotmès a un reentrenament. És a dir, no hi ha pilot que no hagi passat el simulador i estigui volant. És a dir, si per qualsevol motiu és una maniobra molt complexa i que no li surt bé, el pilot l'haurà de repetir. I a més la repetirà i possiblement l'assajarà abans de... I no tornarà a agafar un avió fins que es passi aquella prova. Correcte. Si no m'equivoco, en el seu currículum, jo he entès que vostè ha arribat a ser formador, sí. D'unes de les etapes o d'uns, no sé com anomenar-ho, sí. Dels vols complicats, és a dir, dels que vostès anomenen IFR. Què vol dir això? Bueno, això són, IFR vol dir Instrumental Flight Rules, normes de vol instrumental. Veure, això quan un pilot comença a l'escola, al principi s'aprèn a volar mitjançant normes de vol visual, és a dir, el pilot amb el que veu navega, d'acord? Va amb una carta de navegació i reconeix l'orografia i el terreny i en funció d'això va navegant. Quan aquest pilot passa a la següent fase, ja es basa, la navegació deixa de basar-se en el que veuen els ulls, en el que seria la part de fora, no? I es basa en la navegació d'instruments. I aquí és on hi ha instructors que ensenyen com aprendre a navegar mitjançant els instruments, vostè sense no, visibilitat. No, vostè no necessita mirar res a fora, només exactament. Mirant els instruments exactament. Ja sap portar l'avió. Exactament, exactament. I aquesta és la següent etapa en la que un pilot es veu format. No? La primera formació és visual i la següent formació és instrumental. I no tothom té el títol per navegar amb instruments? Correcte. Hi ha pilots privats que van amb la seva avioneta que no tenen el títol per volar amb instruments. Ara bé, tots els pilots de línia aèria, tots aquells sí que tenen la titulació per volar amb instruments. Hi ha situacions en aeroports, jo penso ara, mal temps, on sigui obligatori sí o sí volar amb instruments, sí, sí. I per tant només poden enlairar-se els avions que tinguin pilots capacitats? Sí, correcte. Sí. De fet, normalment, encara que faci bon temps, tot el que és l'aviació comercial es fia en els instruments per volar. És a dir, encara que ja dic que sigui un dia perfectament clar, quan un avió de passatgers s'enlaira des d'un aeroport com pugui ser Barcelona, els pilots només navegaran en funció del que els indiquen els instruments. Ja no es va amb el que és normes de vol visual. Quina és la jornada d'un pilot? Miri, aproximadament, això ha estat una cosa també que ha anat evolucionant al llarg dels anys. Per què? Perquè al final un pilot no deixa de ser un actiu per la companyia que té un potencial. Nosaltres tenim una regulació on podem volar un màxim d'hores al final de l'any. I les companyies, lògicament... Quantes hores poden volar? 900 hores a l'any. Només 900 hores? 900 de vol, de vol. Només? Home, són moltes, li puc assegurar. I vull assegurar que són moltes, 900 hores. Perquè estem parlant des del temps que l'avió es comença a moure a propòsit de despegar fins que para completament, però no estem parlant de tots aquells temps d'escales ni tots aquells temps que s'arriba abans a l'aeroport per preparar el vol, d'acord? És a dir, el temps que està l'avió aturat a terra no comptaria dintre aquestes 900 hores.
El rellotge es posa en funcionament en el moment que vostè comença a rodar. Ah, exactament, correcte. És així. Exactament. Llavors, des de que, tenint en compte que hi ha aquesta normativa de 900 hores de vol a l'any, les companyies intenten exprimir al màxim el personal, com és lògic, perquè al final és un actiu que se li ha de treure el màxim potencial. Les jornades. Miri, ara mateix, tenint en compte que les companyies de mitradi intenten que els pilots facin 4 vols al dia, 4 salts, estaríem parlant entorn a 11, entre 11, de 10 a 12 hores al dia de jornada. És a dir, estic parlant des de que s'arriba a l'aeroport fins que, per dir d'alguna manera, si aparques el cotxe, fins que recuses el cotxe. Estaríem entre 11 i 12 hores. Un pilot transoceànics, de llarg radi, en diuen vostès, llarg radi, no? Sí. De llarg radi. Sí. Quina és la jornada d'aquest pilot? Per exemple, un vol Heathrow o Kuala Lumpur, sí, que deu durar 12 hores o sí, 13. Sí. Aquí entren dues variables. La primera és, dintre d'aquesta normativa que parla del màxim d'hores que es pot fer l'any, també està, de forma molt estrictament regulada, els temps de descans. Per què? Perquè no és el mateix un pilot que treballi dintre d'una mateixa zona d'usos horaris que un pilot, com a cas que parlava de Kuala Lumpur, que comença a creuar meridians i comença a creuar usos horaris. Val? Quan ja estem parlant d'unes jornades de vol tan llargues, possiblement el vol vagi del que es diu reforçat. És a dir, no hi van dos pilots només, van tres o inclús quatre. I durant el vol fan un relleu. Quatre pilots? Sí, en el que seria avions com el 380, que són tan grans, és molt comú. No vol dir que estiguin els quatre a l'hora a la cabina, vull dir, n'hi ha dos que estan descansant i a meitat del vol fan un canvi, hi ha un relleu i prenen el control els dos que han estat reposant i els altres se'n van a descansar. Val? Llavors, això, en aquests vols que hi ha canvis d'usos horaris que són molt llargs, és una cosa bastant comú. I després, un cop s'arriba a destí, en el moment en què hi ha hagut tants canvis d'usos horaris, també hi ha uns temps de descans. És a dir, no és que el pilot pugui arribar a Kuala Lumpur i immediatament tornar. És lògic, perquè aquesta persona estarà molt cansada, possiblement estigui molt fatigada. I allà tindrà un temps de descans que també està regulat. Però aquesta persona, diguem-ne, aquests pilots que fan aquests trajectes tan llargs, què venen a fer a la setmana? Un màxim 2 vols? Miri, nosaltres podem volar al final màxim el que són 90 hores al mes, d'acord? Clar, si un pilot fa jornades de 12 hores de vol, doncs ja pot dividir. Vull dir, al final li permetrà fer 4 línies al mes, d'acord? És a dir, 4 anades i tornades. Possiblement faci una anada, estigui 24 hores en destí, torni i descansi 3-4 dies i així vagi repetint. I com s'ho fan aquests pilots per adaptar-se, per dormir, per... Sí, com s'ho fan, això? És una bona pregunta. Jo, amics que tinc, que fan llarga distància, me n'adono que cadascú té una mica les seves estratègies. Vull dir, ja des d'aquí, quan arriba a destí, li agrada adaptar-se ràpidament a l'horari de destí i s'hi sent còmode, i així és la manera que té d'adaptar-se, fins als que em diuen que no. Diu, jo quan arribo a l'hotel, jo faig horari de Barcelona, i encara que ja siguin les 3 de la tarda, si aquí són les 9 de la nit, jo agafo i me'n vaig a dormir. De manera que és la manera que m'adapto i estic, intento estar fresc. Però això és una cosa, m'atreveixo a dir, bastant... que té, no hi ha cap tècnica que sigui universal per tots els pilots per adaptar-se en aquest aspecte. Bé, permeti'm que li faci una pregunta, segurament producte de la meva ignorància, però els avions d'aquests llargs radis van amb el pilot automàtic. És a dir, el pilot durant 12 hores, descomptant l'enlairament i l'aterratge, què fan? A veure, el del pilot automàtic no és que sigui una cosa que, no, com el Siri, que li dius anem a Madrid i l'avió et porti a Madrid, no. A veure, el pilot automàtic estalvia el que és el fet d'haver de portar físicament l'avió, és a dir, haver-lo d'aguantar, no? Haver d'estar amb un volant contínuament. Segueix el pla de rutes... Exactament, segueix la ruta. El que passa que al final hi ha un control aeri, el control aeri gestiona el que és el tràfic aeri i va ordenant i seqüenciant els diversos vols que puguin haver-hi. Això què implica? Implica que es van donant ordres
d'acord? I els avions han d'anar-les executant. Ordres que poden ser un canvi de rumb, volar directe a un punt, pujar o baixar. De la mateixa manera que si hi ha inclemències meteorològiques, com pugui ser tempestes, els pilots l'han d'evitar. Llavors gestionaran amb el controlador un rumb o un altre per tal d'anar evitant les tempestes o el que hi pugui haver-hi, o una àrea de turbulències o el que sigui. Tot això és feina que ha de fer la tripulació quan està volant. I a part, en l'aviació hi ha una primera premissa, que és i la més important, que és la seguretat. Això que implica? Que mentre s'està volant, no només hi haurà un pilot que estarà encarregat de la gestió del vol, però un altre que estarà supervisant. I aquesta supervisió sol implicar una sèrie de comprovacions contínues, ja sigui de consums de combustibles, de comprovació d'instruments, de comprovar que tots els paràmetres de l'avió estan dintre límits. Vull dir, és una cosa que al final implica força feina, encara que des de fora pugui semblar que no. Si jo li dic, a veure, com és la abreviatura? M, no me'n recordo l'abreviatura sencera, però sí del número, M370. Ah, sí. Què li recorda? El vol de Malàisia. Malaysian Airlines, no? 370. Sí. Què va passar? És un avió, un 777, que feia, fa uns 10 anys, sí, el trajecte, crec que era cap a mitjanit, de Kuala Lumpur, Beijing, i va desaparèixer dels radars i mai més se n'ha sabut res, amb no sé quants passatgers desapareguts. Vostè com a pilot, això no havia passat mai en l'aviació. Tenen més informació que les persones que no som d'aquest ofici? No, mire, li puc assegurar que en el tema d'investigació d'incidents i accidents existeix, de la mateixa manera que hi ha la premissa de seguretat, hi ha la premissa de transparència absoluta. Vull dir, en aquest aspecte no és que els pilots sapiguem res que no hagi sortit a la llum i que s'hagi pogut comentar. És veritablement un misteri, o sigui, és veritat que hi ha moltes teories conspiranoiques i bueno, s'ha sentit de tot, però la veritat és un cas força curiós, molt curiós, diria jo, insòlit, i que realment, inclús pels propis pilots, ens deixa moltes incògnites. Sí que és important que la gent tingui present de que no tot el món, perquè això és una cosa que tothom es pensa que els avions en tot moment estan sota una pantalla de radar i hi ha un controlador que et veu. Això no és així, això no és cert. Vull dir, la radarització, perquè ens entenguem, és com la cobertura de telèfons mòbils. És a dir, els països que instal·len moltes antenes tenen molta cobertura de telefonia mòbil. Hi ha països, Europa, de fet, tota Europa està altament radaritzada i l'avió està sota la pantalla d'un controlador, sota control radar en tot moment. Però hi ha països que no és així i no cal anar gaire lluny. En el moment en què passes d'Europa cap a Àfrica, ja entres en països que estàs tranquil·lament una hora o dues hores i no té cap controlador en una pantalla de radar. Sí, tant. El que passa que tu arribes a parlar amb un senyor, amb un controlador, i tu li vas donant cada X minuts la posició on estàs, però aquell senyor no et veu en una pantalla. Això, en el cas de que un avió desaparegui del radar, com va ser aquell cas, hem de pensar que pocs minuts de vol poden suposar una superfície molt extensa de cara a una búsqueda. Llavors, bé, aquell avió sembla que va desaparèixer del radar, va estar molt de temps desaparegut del radar i possiblement va caure al mar. Però clar, la superfície a la que buscar aquest avió és immensa. Raó per la que és possible que no s'hagi trobat. Un vol Nova York-Barcelona. Hi ha zones en què vostès desapareixen del radar, no? És correcte. Aquest mes de març hi ha hagut una sèrie de canvis normatius i tecnològics de millora a tot el que és perquè ens entenguem, a les autopistes que hi ha a l'Atlàntic. L'Atlàntic que uneix Nord-Amèrica amb Europa. Es desapareix del radar, però ara sí que ja s'està molt sota control satèl·lit, control satelital, control GPS. El que passa que totes aquestes tecnologies, que són de navegació aèria, tenen un cost i requereixen d'inversió. Lògicament, el corredor entre Estats Units i Europa té una densitat de trànsit molt elevada. En el moment en què hi ha tal densitat, què vol dir? Que hi ha més inversió.
I com hi ha més inversió, hi ha més tecnologia. I a l'haver-hi més tecnologia, els avions ara mateix, entre el que és Estats Units i Europa, si bé pot ser que no estiguin sota control radar, sí que estaran sota un control satelital. És a dir, sí que hi haurà un senyor que sabrà en tot moment on som. No és el mateix quan parlem de segons quines àrees del Pacífic. Vostè segur que s'haurà, perquè m'ha escoltat quan he fet la introducció, vostè segur que haurà pensat, en Jaume m'està portant cap als vols de llarg radi, que són els vols que creen problemes a l'aeroport de Barcelona. Oi? Sí, ho he pensat. Efectivament, eh? Efectivament. Volia anar aquí. Per què? Miri, l'aeroport de Barcelona, fins a l'any 2006, operava amb el que es diu configuració de pistes independents. Val? Què és això? Anem a veure. L'aeroport de Barcelona té tres pistes, que passa que una d'elles és creuada, i dues paral·leles. Val? Fins a l'any 2006, els avions podien despegar i enlairar-se indiferentment per qualsevol de les dues pistes. Això donava molta facilitat de tipus operatiu. Vostès en diuen de la dreta i de l'esquerra, no? Sí, bueno, és, la gent hi parla de la pista mar i la pista terra. Bé. Val? Què succeeix? L'any 2006, degut a l'impacte acústic que hi havia pel fet de despegar per la pista terra, es va arribar a un consens amb el que eren les entitats i autoritats locals, i es va dir, escolti, miri, com una solució salomònica, a partir d'ara, tots els enlairaments es faran des de la pista mar i tots els aterratges a la pista terra. Per què? Perquè així tots els enlairaments, al despegar, s'aniran cap al mar i no sobrevolaran Castelldefels, ni Gavà, ni Viladecans, ni l'àrea del Baix Llobregat, és a dir, que l'impacte acústic amb el territori serà menor. Val? Però aquí hi ha una paradoxa. Un avió necessita, per principi físic, necessita més distància per enlairar-se que per aterrar. I què passa a Barcelona? Els avions despeguen per la pista curta i s'enlairen, i aterren per la pista llarga. Que és al revés del que hauria de ser. Però per què? Per aquesta casuística, per tal de que la petjada acústica sigui la menor possible. En el moment en què es pren aquesta decisió, té un però, que és que els avions de fuselatge ample no tenen prou pista, a el que és la pista mar actual, no tenen prou de longitud per enlairar-se. Això què vol dir, un avió de fuselatge ample, que m'ha dit? Un 777? Un 777. El mateix de Malaysia Airlines? Per exemple, un 380. El seu, l'Airbus 320? No? No, però un Airbus 330 sí, un 340, un 777... Un Boeing 737 no? No, un 737 no. Seria perquè ens entenguem, els que som... Però un 7... 787 sí. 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 Es diu de fuselatge ample perquè dintre l'avió hi ha dos passadissos, d'acord? Per això se'ls diu de fuselatge ample. Hi ha dos passadissos pels seients, no? És a dir, els grans no poden enlairar-se per la pista mar. Exactament, exactament. Quants metres té la pista de terra i quants metres té la pista de mar? La pista de terra té aproximadament uns 3.300 metres i la pista de mar té 2.600 metres, val? Aproximadament. I en 2.600 no s'enlaira un 777? Ara aquí faré lo del gallec. Depèn. Val? De què depèn? Depèn fonamentalment del pes que tingui l'avió. Si l'avió, perquè vostè ara em dirà, home, és que jo he anat algun dia al mirador aquest del Prat i he vist a 777 despegant des de la pista mar. Li diré sí, però per què? Perquè possiblement anaven aquí al costat, anaven als Emirats Àrabs. És a dir, si un 777 se'n va als Emirats Àrabs, que són 6 hores de vol, i és una cosa que està relativament a prop, per molt pesat que vagi, sí que tindrà prou de pista. Si un 777 ha d'anar de Barcelona a Nova York o de Barcelona a Mèxic, la pista mar no dona. D'acord? No li donaria de cap de les maneres? No li donaria de cap de les maneres. De cap de les maneres? No li donaria. Llavors, què succeeix? Ha de fer servir, per despegar, ha de fer servir la pista terra. I què passa? Hem dit que la pista terra es fa servir pels aterratges. El fet de que, de sobte, un avió hagi de despegar per la pista de la banda terra, interrompeix les arribades. Com que interrompeix les arribades, perquè en condicions normals, cada 3 minuts està aterrant un avió, si de sobte diem, no, escolti, pari, no? Això és com un guàrdia urbana quan diu pari, els diu a una cruïlla, pari,
que ara tiraran. Què genera? Genera un tap. I aquest tap que genera, al final es tradueix en una pèrdua d'eficiència que impedeix que l'aeroport pugui operar a la seva màxima capacitat. D'acord? Quan parlo d'operar a la màxima capacitat, què vol dir? Que si tots els avions despeguessin de la pista mar i tots els avions aterressin de la pista per la pista terra sense cap interrupció, podríem arribar a les 90 operacions per hora. D'acord? Com ara mateix això no és possible, la mitja és que s'aconsegueix com a màxim 70 operacions. Però el president Aragonès, per exemple, que vostè està dient a 90, me'n recordo, perquè sí, justament ha dit, ha proposat o proposaran que per aconseguir aquestes 90 operacions, els mesos de juliol i agost s'actués en funció de les franges horàries. Sí. Sí, més o menys, no? Sí, sí, correcte. Hi ha hagut una proposta de, durant una sèrie de franges horàries durant el dia, treballar d'aquesta manera i ampliar el que seria les operacions independents. Val? A veure, aquesta proposta pot ajudar i pot donar una miqueta de múscul operatiu a lo que és al llarg d'unes hores al dia. És a dir, si l'aeroport té alguna disrupció o té algun problema, es jugaria amb l'avantatge de dir, bueno, hi haurà unes hores al dia que l'aeroport tindrà màxima capacitat operativa, 90 moviments, i podrem ficar més avions o podrem despegar més avions. Bueno, però no és una solució estructural com a tal, perquè això és un principi de colls d'ampolla. Si tu tens, per posar un exemple, un pàrquing, i dius, escolta, el pàrquing aquest té 200 places, però només en faig servir 150, i durant 3 hores al dia deixaré ficar 50 cotxes, però després els trauré, aquests 50 cotxes. Al final, tu què aconseguiràs? Tindràs un pàrquing que només podràs operar o només podràs aparcar 150 cotxes. Aquest és el mateix principi d'aquesta idea. Vostè com a pilot i els seus companys pilots tenen la sensació que Barcelona està arribant a la seva màxima capacitat? Que és un aeroport ja conflictiu, que està molt atapeït, que has de fer circuits d'espera, que... No arribem a fer circuits d'espera perquè ara ja això, els procediments de navegació aèria han canviat. El que es fa ara és que el controlador et dona rumbs d'allunyament, que es diu, però sí que es nota de que l'aeroport està ja molt proper a obtenir aquesta màxima capacitat operativa. Es nota perquè hi ha vegades de que el que seria tota l'aproximació a Barcelona, en lloc d'efectuar-se en un temps de 10 minuts, igual estàs 17 o 20 minuts, val? Perquè el controlador t'allunya molt per després tornar-te a apropar per guanyar temps, perquè no té capacitat per ficar. I això és el que no volen les línies aèries. Correcte. Perquè gasten més. Correcte, correcte. Sí, és així, no? És així, és així. Al final, el que hem de pensar és que els clients d'un aeroport no són els passatgers, són les línies aèries. Per què? Al final, qui financia un aeroport són les taxes que paguen les companyies aèries per volar en un aeroport. És veritat que al final això genera una repercussió en el preu del bitllet, i també és cert que un passatger indubtablement és l'usuari final del que és la cadena, tota aquesta cadena dintre del món aeroportuari. Però són les companyies aèries les primeres interessades en que volen aeroports que siguin eficients i que siguin econòmics. Però clar, per exemple, a veure, jo no sé vostès el que triguen a aterrar a Barcelona fins que arriben al Finger, però hi ha aeroports que l'espera és 3 vegades més que el que es triga a Barcelona, per exemple. Sí, sí, és cert. Si vostè se'n va, jo què sé, a Tòquio, per exemple, o a Amsterdam. A Barcelona, què trien vostès? Des que aterren fins que són al Finger, què trien? Barcelona és molt eficient des d'aquest punt de vista. Què triguen, 10 minuts? Sí. 10 minuts? Sí. Amsterdam? Amsterdam es pot arribar a trigar 20 minuts, el doble, tranquil·lament. Sí. Has fet un vol de 2 hores i a la pista trigues 20 minuts, no? Exactament, sí. Això, per això és tan important, la ubicació del camp de vol i de les pistes. És a dir, s'ha d'entendre que quan es dissenya un aeroport es dissenyen les terminals en funció també d'on estaran les pistes. Val? Per això Barcelona des d'aquest punt de vista és molt eficient i per això té les terminals on les té
i les pistes són on són. Clar, fer una pista a 2 quilòmetres o 3 quilòmetres d'una terminal comporta molts problemes d'ineficiència. En aquest sentit és més eficient que Madrid? Barcelona? Sí, es podria dir que sí. Perquè trigues més a Madrid? Perquè trigues una miqueta més, sí. Depenent de la pista que faci servir per enlairar a Madrid, perquè la pista que es fa servir per enlairar per venir a Barcelona sí que està una mica més lluny. Però hi ha altres pistes que no, que estan més a prop de terminal. I vostè, com a pilot, i no només com a pilot, sinó té el màster de gestió aèria i aeroportuària, no? Considera que l'única solució per l'aeroport de Barcelona és l'ampliació de la pista mar, l'allargament de la pista mar? Al final, el tema de l'ampliació de l'aeroport és una cosa que, com bé ha dit, tothom n'ha parlat i tothom n'ha opinat. Hem d'entendre... Els polítics tots? Sí. I no només polítics? I no només polítics. Els que menys vostès? Sí. Al final el personal qualificat, no?, professional del món aeroportuari ha estat el que menys veu ha tingut en tot això. Un aeroport, com jo deia al principi, és una cosa que té un impacte molt important en el territori. D'acord? És a dir, és indubtable que el territori ha de decidir quin model d'aeroport vol. D'acord? I l'ha d'acceptar. Per què li dic això? Perquè solucions n'hi ha unes quantes per l'aeroport de Barcelona. Una d'elles seria tornar a pistes independents, que és aquesta mitja solució que ha proposat el president Aragonès. Però s'ha de tenir en compte la casuística de cada territori i el que vol el seu entorn. Si el seu entorn decideix que no vol tenir petjada acústica, s'haurà d'acceptar. Llavors, tenint en compte de que es vol minimitzar aquesta petjada acústica, l'única opció és allargar la pista que està a la banda mar. Però després destruïm la Ricarda. Miri, el de la Ricarda ja és una cosa que té un valor ecològic, que això ho han de definir els ecòlegs. Jo, personalment, m'he trobat amb ecòlegs que han arribat a dir que aquella és una llacuna artificial, que està pràcticament tot mort, i que realment no té gaire pes dintre del que és l'ecosistema. En canvi, que seria molt més important i més profitós recuperar gran part, no ja el que és la Ricarda, gran part del que és l'ecosistema que hi ha al voltant i la zona natura al voltant de l'aeroport, i et trobes altres grups que, bueno, que sembla que li donen un pes molt important a nivell ecològic a la Ricarda. Jo aquí no hi puc entrar. Jo jo no sóc ecòleg, jo no opinaré d'una cosa que no en sé. El que sí li puc dir és que si volem minimitzar la petjada acústica i trobar una solució de compromís entre el que és el Baix Llobregat i tots els veïns i permetre que avions de fuselatge ample es puguin enlairar, l'única solució passa per allargar la pista que està a la banda mar. Jo li donaré, li exposaré altres alternatives que vostè segurament que les coneix i, sí, i s'han publicat. Pista al mar. Miri, torno al que li deia dels clients de les companyies aèries, dels aeroports, que són les companyies aèries. La pista al mar, aquesta és una pista que situaria, si no me'n recordo, a 1,5 quilòmetres de la costa. Jo, en el que és la infraestructura, no m'hi posaré, perquè bueno, hi haurà qui diu que s'hi pot col·lapsar amb l'aterratge dels avions, una pista al mar que mai s'ha fet. Jo això ho desconec. El que li puc dir és el que ha dit vostè abans perfectament del temps que trigava en rodar un avió quan aterrava. Una pista en aquella distància implicaria que els temps de rodatge s'allargarien possiblement en torn a 40 minuts. És a dir, que un avió abans d'enlairar-se hauria d'estar fins a 40 minuts per arribar a la pista mar. Et mores a l'avió ja. Però no, home, això col·locaria l'aeroport de Barcelona en una posició molt feble respecte a altres mitjans de transport a efectes de competitivitat. Però independentment d'això, encara que fos només que allargués 2 minuts, estem parlant de que en economies d'escala, per les aerolínies, això els hi suposaria un augment brutal en consums de combustible i en temps al final de l'any, el que és l'operar en una pista... Venir a Barcelona. Que exactament, i volar des d'una pista que és més llarga. Miri, jo li posaré un exemple molt clar del veure el per què va haver-hi una oposició molt, molt forta. L'aeroport de Heathrow volia construir una 5a pista, perquè l'aeroport està absolutament a màxima capacitat operativa. La 5a pista costava
20.000 milions de lliures. Sí, 20.000 milions de lliures. 20.000 milions? 20.000 milions, una sola pista. Val? I diu, però com pot ser que una pista costi tant? Mira, costava tant perquè, si bé és cert que una pista, fer una pista full equip, costa uns 300 milions d'euros, el problema és que aquesta pista implicava una sèrie d'expropiacions molt grans i a més tenia molt d'impacte en el que era tot el territori que hi havia al voltant d'aquella pista. Què va passar? Es va judicialitzar el tema, van anar a tribunals, van acabar al Parlament, però al final els hi van donar la raó, és a dir, la pista es podia construir. Qui van ser els que es van oposar a fer aquesta pista? Les companyies aèries. Per què? Perquè van dir, escolti, miri, si vostè em fa aquesta pista, a mi m'augmentarà les taxes. Si m'augmenten les taxes, jo ho hauré de repercutir en els bitllets. A mi em col·loques en una posició molt feble perquè m'augmenten els costos. A mi no m'interessa. Llavors, el que és fer la pista mar, aquesta proposta, que a més anava acompanyada de no fer una terminal satèl·lit, és una proposta que col·lisiona molt amb el que és també el principi de colls d'ampolla. M'explico per què. Si nosaltres augmentem el número d'operacions, que estem parlant a 90 operacions hora, l'aeroport del Prat podria passar de un màxim de 55 milions de passatgers a 70 a l'any. D'acord? Si jo amplio una pista o faig un arreglo per tenir més capacitat operativa, però no augmento la meva infraestructura de terminal, això és com si en una estació de tren posem més andanes però no fem una estació més gran. Vull dir, això al final no tindrà capacitat. Altres alternatives. El que s'ha de fer és Reus i Girona. Miri, Reus i Girona són dos aeroports que a més és un luxe tenir aeroports tan a prop de Barcelona, no? Que poden ser un alternatiu al nostre destí, que si el destí final és Barcelona. El que passa que hem de veure també les capacitats que tenen aquests aeroports. Val? Per començar, de nou, jo dic que és el territori que decidia el model d'aeroport que vol. És a dir, els ciutadans de Girona i de Reus, escolta, jo estic convençut de que a la llarga veurem augmentar l'operativa de vols, però perquè ells tindran la seva pròpia demanda i el seu mercat. Barcelona ara mateix encara no ha arribat a la saturació dels 55 milions de passatgers. Però jo el que dic sempre, a mi quan em comparen de dir, escolta, és que Londres té Stansted, té Luton, té Gatwick, i jo us dic, correcte. Però perquè Girona sigui Gatwick, Barcelona ha de ser Heathrow. Val? M'explico. Les companyies aèries tenen una cosa que es diu slot, que és el dret de volar un aeroport, i és una cosa que tenen en propietat. Val? I les companyies tenen uns slots per venir a Barcelona, que és una cosa que està més regulada a nivell europeu. Si una companyia decideix que no vol venir a Barcelona, lliurarà aquest slot. Perfecte. Ara bé, qui és la Generalitat per dir-li a una companyia, i a quina companyia se li diu, que perd aquest slot i se n'ha d'anar a Girona o Reus? Escolti, al final això és la demanda i és el lliure mercat el que empujarà a que un aeroport secundari augmenti el volum de tràfic. El cas de Heathrow, el que li deia, els costos d'escala d'un avió d'aterrar a Heathrow, un avió de fuselatge estret, un 737 o 320, són de 4.000 euros. Només per aterrar ja li té un cost de 4.000 euros. Què succeeix? Que els bitllets són cars. I què passa? Que com és car comprar un bitllet a Heathrow, van haver-hi companyies que van dir, escolta, jo vull oferir un preu més competitiu i ho faré des de Gatwick o ho faré des de Stansted. O des de aterrar a Gatwick costa 3.000. A Heathrow. No, a Heathrow costa 4.000, però si aterres a Gatwick... Te'n vas pràcticament a la meitat, una mica més de la meitat. I aquesta és una de les raons per les quals... Exactament, pels quals supera Gatwick. I a Luton? A Luton? Més barat? Sí, és més o menys com Gatwick. Eh? I sí. Stansted, més barat? Sí, una mica més. Com més lluny? Com més lluny, més barat, clar. Però al final, vull dir, és el lliure mercat el que empeny a una companyia a decidir, escolti, miri, jo no vindré aquí perquè això és molt car, i me'n vaig a un aeroport secundari. Fa anys, quan Ryanair anava tant a Girona, era perquè Barcelona no tenia slots. Quan es va fer l'ampliació de l'aeroport de Barcelona i se li va donar més capacitat, Ryanair va deixar de volar a Girona i se'n va anar a Barcelona. Per què?
perquè el seu departament comercial va determinar que hi havia la demanda a l'aeroport de Barcelona, i la demanda estava a Barcelona, no estava a l'aeroport de Girona. Llavors, compta amb aquesta idea de desviar tràfic, val? Perquè ens topem amb una qüestió legal dels drets d'eslots i, a més, amb una qüestió de capacitat, perquè l'aeroport de Girona té una capacitat de 5 milions i mig de passatgers, val? I ara mateix està operant en torn a 1,5 milió, 2 a l'any. Desviar, quant tràfic desvies? I Barcelona, 3 milions, quina capacitat té? 55 milions. I actualment estem? En 53. En 53? Sí, sí. Sí. Llavors és molt possible que la saturació de Barcelona arribi molt abans inclús de les previsions més optimistes. Ara continuo dient alternatives, eh? Miri, com que hi ha països europeus que ja estan restringint els vols de menys de 2 hores, Barcelona ja no tindrà aquests problemes. Per tant, no cal fer-ho. Home, de nou, jo el que dic, això és el marc. El govern espanyol em sembla que vol legislar per aquí, també, no? Sí, ho volia. França ja ho ha fet. Sí, sí. Volíem fer-ho. El que passa que, bueno, hi ha matisos, eh? Vull dir, França ho ha fet amb fortes compensacions econòmiques a la companyia afectada, principalment, que era Air France, i perquè han demostrat que, bueno, que hi havia certes alternatives d'alta velocitat. El govern espanyol ho volia fer, però bueno, d'una manera molt, també molt laxa. El que jo també, respecte a aquest tema, jo faig una pregunta. Quin és l'impacte del CO2 de l'aviació? Perquè la gent es pensa que és molt. I l'aviació és responsable només del 2,4% de les emissions mundials de CO2. És a dir, el combustible terrestre, de transport terrestre, contamina molt més. I si actualment mirem què es gasta, què consumeix un avió d'anar de Barcelona a Amsterdam per passatger, ens adonem que consumeix molt menys que no pas anar amb cotxe per passatger. És a dir, jo crec que aquí hi ha hagut molt mite, però a mesura que passi el temps i això es desmitifiqui, perquè a més pensem que l'aviació té un compromís signat a nivell mundial per a l'any 2050 arribar a 0 emissions. És a dir, l'aviació ha invertit molt i està evolucionant molt cap a les 0 emissions. És a dir, jo, pensant això de que els vols de menys de 2 hores desapareixeran i tal, crec que és una cosa, a dia d'avui, molt agosarada. Més trens i menys avions. Bueno, això s'ha de veure... Vostè ho ha sentit, tot això, sí. No? Vull dir, no és un tema que ho digui jo, eh? Sí, sí. És senzillament que és... Sí. A vostè se'ls ha dit tot això, diguem, en aquest debat, sí. Això s'ha dit. Sí. O si vol dir-ho d'una altra manera, més de créixer i menys créixer. Sí, jo crec que això és una corrent, però bueno, és una corrent, en fi, que ha estat molt efervescent en els últims anys del decreixement, però de nou, ha de ser el mercat qui ho digui. Vull dir, en el moment en què aeroports com Barcelona estan a la màxima, o propers a la màxima capacitat, i l'aviació mundial està experimentant exponencialment una pujada molt elevada del seu ús, jo crec que, bueno, que parlar de que si el tren ha de substituir l'avió o no, jo crec que ha de ser el lliure mercat el que ho decideixi. Per acabar, senyor Ferran Plana, la Generalitat, i no només aquest govern, sinó d'altres, pràcticament sempre s'ha demanat poder participar a l'empresa Aena, el 51% de la qual posseeix l'estat espanyol, sí. El govern espanyol. De fet, és qui nomena el seu president. Sí. Vostè creu que amb la participació de la Generalitat l'aeroport del Prat podria fer les coses d'una altra manera? Miri, al final Aena és com qualsevol altra societat anònima, d'acord? Aena està per guanyar diners, vull dir, el seu objectiu és guanyar diners. És veritat que també pot tenir directrius a nivell de buscar un bé social o cohesió social, especialment en aeroports secundaris, però Aena al final és una cosa que està per guanyar diners, és un referent mundial perquè és el primer operador d'aeroports a nivell mundial, i té un equip tècnic molt potent i molt bo. Per què li dic això?
la proposta i les propostes que ha fet AENA i que ha estudiat per fer l'ampliació de l'aeroport de Barcelona, li puc dir que són propostes molt treballades, molt estudiades i zero polítiques, en el sentit de que són molt empíriques. Val? A partir d'aquí, la participació que pugui fer la Generalitat o les institucions locals en la gestió de l'aeroport de Barcelona s'ha de tenir en compte que la llei ja les contempla. És a dir, l'aturar la inversió aquesta que volia fer AENA per l'aeroport de Barcelona la va aturar el que és els comitès de coordinació aeroportuària. És a dir, eren comitès formats per les autoritats locals que envolten l'aeroport. Ja hi ha un reial decret que també permet i incita a que hi hagi aquesta espècie, com vostè diu, de governança, no? De participació. Jo crec que és una cosa en la que ja existeixen instruments legals en els que s'hauria de treballar més. Ara bé, l'altra cosa és que em diguin no, és que es vol un traspàs o es vol un control. Bueno, recordem que AENA és una societat anònima. Llavors, en el moment en què es vulgui un traspàs, doncs potser s'haurà de picar a la porta i preguntar si està en venda i comprar-ho. Però si no, ja és una cosa de per si absolutament independent a lo que és pressupostos de l'Estat i control de l'Estat. Si bé és cert que l'Estat nomena el seu president, perquè és propietari del 51%, hem d'entendre que AENA és una cosa molt autònoma. I per què també vull dir això? Perquè, escolti, recordin una cosa, les rutes i les línies les posen les companyies, no les posen els aeroports. Per tant, parlar de que si en el cas de que es transferís o a la Generalitat s'involucrés més en la gestió de l'aeroport es aconseguirien més rutes, s'hauria de preguntar primer a veure quines companyies estarien disposades. És a dir, vostè creu que si finalment s'amplia la pista mar, més companyies de vols de llarg radi vindrien a Barcelona? Sí, jo crec que sí, sens dubte. Perquè s'augmentaria la capacitat i hi haurien més slots, sens dubte. Hem de posar el punt final, senyor Ferran Plana, ja han passat gairebé 50 minuts, però abans deixi'm preguntar-li una cosa de pilot. Vostè és de pilot d'Airbus 320, com sí, hem dit. Sí. Airbus o Boeing? No, això és una pregunta... És com preguntar si... Ha portat si Boeing és, o no? És del Barça o de Madrid. Si ha portat sí, o no. Estan així? Estan així, sí, sí. Això no és, ho puc creure. Sí, sí, sí. De veritat? Sí, sí, de veritat, de veritat, de veritat. Sí, sí. És a dir, ets del Barça, ets del Madrid? Sí, exactament, sí, sí. Jo personalment haig de dir que jo sóc d'Airbus, però aquí no hi ha res escrit, eh? Però per què? Per una qüestió, diguem-ne, perquè s'ha format amb Airbus, perquè... Bueno, jo... Perquè tenen perquè és veritat, els Airbus tenen menys, com en diuen, sinistralitat o sí, més rècord de... Menys incidències. Menys incidències, potser? O... Sí, sí. A veure, l'Airbus és un avió més evolucionat, que està més protegit, que té més automatismes, i el Boeing, diguem que és un avió, a veure, pensem que el Boeing és la que va inventar l'aviació, en el sentit que als anys 60 ja estaven fabricant avions. I el concepte de Boeing és una mica més que es permet més la intervenció del pilot, no? Per dir-ho d'alguna manera, mentre que Airbus és un avió més autoprotegit, no? Que té més proteccions. Llavors, a partir d'aquí, bueno, són filosofies diferents. Però vostè també és pilot dels, com es diuen aquests, dels Cessnes aquests d'executius, no? Dels executius, els sí. El Citation. El Citation, exacte. Sí. Al final, aquí, quan un pilot acaba, i és professional, té un títol genèric, i segons el tipus d'avió que vagi a volar, fa un curs i es va especialitzant en cada model d'avió. Llavors, clar, depenent de la carrera de cada pilot, hi ha pilots que han volat molts tipus d'aeronaus o altres menys, però sempre obliga a fer un curs concret. Val? Per què ho dic això? Perquè clar, hi ha pilots que mai han volat segons quin tipus d'avions executius, petits o Boeings o Airbus. No? Però vostè avui el posa endavant els comandaments d'uns Boeing 737 sí. I el pilota, no? No tindria, jo la, no tindria coneixements generals, però no tindria la, com dir-ho, la soltura o no tindria l'agilitat que pot tenir un pilot que ha estat format per portar aquell tipus d'avió.
És a dir, és una formació que a més és dura i és necessària. Li dic perquè és el que li deia abans, a un pilot el poses a qualsevol avió i no significa que el sàpiga volar. Lògicament sí que tindrà coneixements, a veure, el podrà aterrar, el general podrà aterrar, però no tindrà aquell coneixement que és necessari per volar-lo amb màxima seguretat i eficiència. I ja per acabar, última. Què prefereix pilotar, el 320 o el Citation, que només hi caben 12 persones, no? El Citation. Sí, depèn de quin, sí. Si m'ho permet, jo diré que el A320. Sí? Sí. Per? La pregunta que dèiem abans, si del Barça o del Madrid. Senyor Ferran Plana, moltes gràcies per haver-nos concedit aquesta entrevista, per haver parlat clar també que ho ha fet i... Li anava a desitjar bon vol, però no sé quan té el proper vol. Quan té el proper vol? No, però ara estic de vacances, és a dir, que no el tinc fins d'aquí a final de mes. Gràcies de veritat i molta sort. Moltes gràcies. Adéu, bona nit. I a vostès, com sempre, gràcies per la seva atenció. Dilluns que ve, més.